Condislife al teu súper. Es presenta com un gran supermercat perquè combina el millor del súper, varietat, elecció, amplitud, ordre, preu, amb el millor del mercat, producte fresc, sensorialitat i tracte personal. Un mercat de frescos de veritat, amb la qualitat i el preu que agrada, sense oblidar les innovacions tecnològiques perquè els nostres frescos es mantinguin en les millors condicions. Botigues que destaquen per la seva modernitat, per una millor distribució i per una comunicació més neta i fàcil de reconèixer. Un ambient còmode, amb una visió global de la botiga que facilita totalment la compra. Condislife, el teu súper.